l'aniversari de l'Albert i li voleu fer un regal, què és el que li faria més il·lusió que li regaléssiu? Ràpid per aquí. Ho tenen clar, aquí m'ho té molt clar. El Peyo està adoptant un punt més. Va, el teniu? I l'Albert ja ho té. Doncs vinga, donem la volta, sisplau. L'Albert diu una serra mecànica, ell diu res, i aquí diu bicicleta. Són tres coses poc diferents. Un ítem, per què una bicicleta? Ai, mira, t'ha caigut això. Per tota la meva identitat. No sé qui sóc, qui era jo. Digues, per què una bicicleta, Quimi? Per què li donaves una bicicleta? Bueno, perquè està bé de preu. En realitat, em va arreglar una bicicleta. Ah, sí, quan? Una vegada. Bueno, fa un temps, sí, però per arreglar-ne una altra. La fa servir o no, aquella bicicleta? La faig servir molt. La propera, ja ho saps, una serra mecànica. No, no, també ho sabia, això. I tu res? Jo res, perquè no li he regalat mai res. Na-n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 a-
següent. No, no, no. No. Oh, següent, no següent. No, no l'ha dit, no. T'ha tocat la xunga. Ni idea. Na, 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 na. Això és supercabra. Fins demà. Somriu i diu que no té per l'Empordà. A veure, aturem el crono un moment, sisplau. Aturem el compte enrere. Què ha passat? Ho has endivinat o no? A veure, ha dit l'Empordà. A veure si és veritat. Escoltem. Molt bé. Ja patia, pensava que no en feies ni una. És que si patia, què vol dir ni una? Falten tres encara. I aquí, a l'Octavi. Sí. A veure, que torno, eh? Vinga. Vinga, aquí t'espero. T'esteu l'últim, vinga. No sé si és vagar, però... Tira, obre la boca. Una forquilla... Això no és vagar. Molt bé. Això no és vagar. Però igual sí que és vagar. Aporta molt oli. Té una sobrassada. El de sí o no, ràpid. Vagar. No, sí, sí, vagar. Si tu què dius, Toni? Sobrassada, té gust a verdures. Escolta'm, des que entra la... Té gust a verdures. Sí. És sobrassada vegana. Ah! Molt bé.